Hola, molt bones i benvinguts al segon capítol de la pròrroga. Avui repassarem la primera victòria del Girona, la desfeta del Barça, el Sánchez Pizjuán i la mala ratxa de l'Espanyol, i tot això ho farem de nou amb l'Oriol Villar. Bones. Hola Isaac, doncs sí, setmana molt bona pel Girona, que per fi puntua amb 3 punts, i després que els andalusos van guanyar el Barça i l'Espanyol. Bé, una setmana una miqueta tràgica que ens ha costat fer l'11 de la jornada, que el veurem més endavant. Que comenci el capítol. Doncs començarem pel Girona, el primer partit que vam veure aquesta jornada 8 de la Lliga pel que fa respecte als equips catalans, i bé, com hem comentat, primera victòria dels de Mitchell. Doncs sí, hi ha una victòria molt important perquè arriba just en un moment que hi ha aturades eleccions, com tots sabeu, que el Girona havia de puntuar sí o sí de 3, perquè no hi hagués aquestes especulacions a 15 dies sense futbol, que de clubs, que potser hi havia més dubtes a nivell de vestuari, dubtes també de la directiva, dubtes també de l'afició i dels mitjans de comunicació. Per fi arriba la primera victòria, que ara en parlarem, amb bones sensacions i amb coses dolentes que també comentarem, però bé, al final sumar de 3, que és el més important, i ja les coses dolentes ja a poc aniran millorant. Sí, al cap i a la fi, aquesta victòria permet al Girona enganxar-se una miqueta més en la lluita, perquè tot i encara està en posicions de descens, ja són 6 punts, ja tens 2 equips per sota, i estàs més enganxat. Si haguessin perdut, és que adessin amb 3, sí. Ja comença a haver un petit abisme. La diferència és molt gran. Que, com deies, 15 dies fan molt de mal d'anar-ho repensant. Doncs sí, doncs mira, comencem, si vols, per una dada que també et diu la situació del Girona com està baix de tota la taula, que són les vermelles. Són 4 vermelles en 8 partits, 5 si sumem la de Francés, que el van expulsar a la banqueta quan es va lesionar per queixar-se l'àrbit sobre una acció del joc. Són vermelles que la majoria són errors dels jugadors del Girona. Per exemple, l'altre dia la de l'Ivan Martín contra el València és una vermella que potser aquesta falta pel moment del partit, per la situació com està el Girona, potser en altres situacions la fas i mira, dius, una falta que l'havia de fer sí o sí. Passa que clar, tal com està el Girona, que anava, no sé, en aquell moment, ja que anava guanyant en aquell moment ja, no? O anaven empatats, ja que anaven guanyant, hòstia, doncs potser aquell peu te l'estalvies, no? I a més amb el que estàvem patint, perquè a la segona part el Girona anava amb l'aigua al coll i traient amb la galleda del banco que s'estava enfonsant. Clar, és una jugada que ve d'un error d'Asprilla, que, si teniu la jugada del cap, el Girona recupera la pilota, pot organitzar un contraatac boníssim per generar perill, potser el 3-1, Asprilla la perd sense pressió, un passe que es queda curt amb un jugador que està a 2 metres, recupera el València i amb dos passades doncs es planta a la frontal de l'àrea i fa falta Ivan Martín. Asprilla és un jugador que hem de parlar d'ell perquè no està rendint com s'esperava a principi de temporada. Amb l'expulsió aquesta d'Asprilla, amb l'expulsió d'Ivan Martín i la pèrdua aquesta d'Asprilla, el Montilivi, jo crec que es va cansar una mica ell, perquè el partit va ser molt dolent, moltes jugades, falta de sang, decisions, molt mala presa de decisions. Montilivi, i a més quan el van canviar, Montilivi el va com a xiular, es va sentir un rum-rum allí a la grada. És un jugador que Mitchell haurà de mirar a veure què passa amb Asprilla. Sí que Bryan Gil torna a agafar minuts després d'aquella lesió que va tindre, i a veure si es fa al mal lloc, perquè Asprilla de moment està tenint molt mala pinta. Jo Asprilla el veig una miqueta com els inicis de Dembélé al Barça, que té aquests punts d'electricitat, de desequilibri, que són molt necessaris en l'últim terç. A més que és un jugador amb molt bon tracte de pilota, el que és molt irregular i mai saps per on et pot sortir. Sí. I després pot fer coses com aquestes que li poden costar el partit al Girona, que gràcies a Gazzaniga i a Vitor Reis no va ser, perquè un altre cop Gazzaniga, heroi del Girona. Sí, tant, és que el Gazzaniga, l'arribada de Livakovic,
Hem anat com un anell al dit, o sigui que des que va arribar Livakovic, i el Janiga és un altre porter que el que vam veure el primer i segon partit, bueno, el segon partit no perquè estava expulsat, però el primer partit contra el Rayo, o sigui que el Janiga, com veureu a continuació, està a l'11 de jornada, ja veureu si és l'MVP o no, ja ho veurem després, però sí, que el Janiga un dia més, com el dia de l'Espanyol, saben els mobles del Girona. Sí, el Granzaniga és el que està aconseguint que el Girona estigui revertint una miqueta aquesta mala situació pel que fa a encaixar gols. I una altra cosa que crec que hi afecta molt és el canvi d'esquema, defensa de 3. Va repetir Mitchell, sí que va dir que no és la seva idea, va deixar intuir que ell vol jugar un 4-2-3-1, una formació de 4 defenses, però bé, de moment 4 de 6 jugant amb defensa de 3. I tant, no, i al final, és el que dèiem al principi quan parlàvem del Girona, el més important és començar a sumar punts, que els jugadors agafin confiança i a partir d'aquí l'esquema i el sistema canviar-lo, quan els jugadors ja estan més ben situats al camp i amb confiança, no? Però bé, són 4 punts de 6, de 6, amb 3 defenses. Parlem de defenses, parlem d'Arnau, que és el tercer any que està amb Mitchell, i potser l'altre dia va ser el gol de la victòria, però va ser el millor del Girona amb diferència. Va saber portar el braçalet de capità, un cop li van donar, ell es va imposar, va haver-se de fer cas a la jugada central, que no ho feia des dels seus inicis, Sí. i tot i així va complir molt bé, va adaptar i va demostrar jerarquia, i que és un jugador que el Girona haurà de tirar molt d'ell per mantenir-se aquesta temporada, un jugador molt vàlid. Sí, perquè va començar el partit jugant de carriler, però per la lesió de Francés va haver de ficar-se de central, i Mitchell, diria que ho va dir després del partit, que és un jugador que és tan intel·ligent al camp, que li és igual jugar de central, de carriler, de pivot, doncs és un jugador que que des que va agafar la capitania ha fet un pas endavant i això és molt important pel Girona. També és important que Bànat se li estan caient els gols. Van fer el post aquell a Twitter al Girona i amb tota la raó del món no sabem si és dretà o esquerrà perquè carda uns xitxarros. No té sentit el gol que va fer. Sí, perquè el gol del València el fa des de frontal de l'àrea per tota l'escaire amb la cama dreta, que és la dolenta, o sigui, imagina't. En teoria és la dolenta, o sigui que imagina't, abans parlaves de Dembélé, no? Pues el mateix, que Dembélé, aquella entrevista que li van dir que tu que ets esquerrà i dretà, i fa esquerrà, segur, i fa, no, però també soc dretà. Que sumi gols, que és important, la millora d'aquesta posició respecte a Miovski i en Bànat és molt gran, ja ho hem vist amb 3 partits que ha jugat el jugador fitxat aquest any. Per tant, molt bé, coses positives. Sí, no és només cosa de Bànat, però tant es parlava de l'efectivitat a les porteries, el Girona va ser completament efectiu pel que fa al València. 4 de 4 remats a porteria, i si compares el València, que m'ha fet 19, només 6 van anar a porteria. I que guanyi el partit fotent 15 rematades menys, parla molt bé del Girona pel que fa a les àrees en aquest partit. També m'agradaria destacar de l'equip de Mitchell, que van treballar molt bé la pressió en aquest partit. I és que el València té una sortida de 3 molt marcada i el Girona tenia els 2 extrems pendents als centrals dels costats, mentre que Bànat anava alternant de si estava cobrint els pivots o el central del mig. Aleshores, quan saltaven els 3 pels 3 de sortida del València, tant Mitchell com Jan Martín, rapidíssimament a sobre dels 2 pivots del València, la primera part Santa Maria i Pepelu, anul·lant completament la sortida i aconseguint moltes recuperacions en la fase de creació. Sí, i potser per això l'entrenador del València va canviar el mig del camp a la segona part, va entrar Javi Guerra, que és quan el València va canviar també, va millorar molt més el joc, gràcies a que el Girona a la primera part, la pressió aquesta, com també estaves explicant, va ser molt bona. Sí, no ho tenia ni fins que va entrar un jugador de més peu, de més qualitat, com és Javi Guerra, doncs el Girona estava fent molt bé. Ara ja va entrar Javi Guerra, el partit se li va anar una miqueta de les mans al Girona, és a dir, el domini que havia tingut més al mig del camp la primera part, amb Jan Martín conduint i repartint el joc, es van acabant i va venir l'atacada en tromba. Sí, perquè segona part, potser els 20 minuts, 25, 30 segona part, el Girona no sortia li costava molt sortir del seu propi camp i era ocasió de gol permanent del València. Sí, el gol del Girona va ser quan pitjor estaven, que just havia marcat el València, va ser un gol de xorra, un gol d'aquests de quan un equip està en ratxa, cosa que el Girona no va estar gens, però un gol d'aquests de quan estàs en ratxa, que és la rematada del Bànat, diria que és, i li acaba refús allà als peus a l'Arnau, a l'àrea petita, dius, mira,
Havia de ser així. Però això és una cosa positiva que s'ha de també agafar el Girona, que és que la reacció post-gol del València, que és quan el Girona ho estava passant molt malament, la reacció és molt bona. O sigui, en anteriors partits, quan al Girona li marcaven un gol, ja s'encadenaven encara més coses negatives. Aquest cop, doncs, els hi va sortir cara, els hi va sortir bé, i això és una cosa que l'equip de Mitchell també s'agafa com a dir, hòstia, això és per fi ens estan sortint coses positives, també. Sí, i és aquest punt de resiliència que sembla que ha aconseguit l'equip en els darrers partits, perquè també va passar amb l'Atlètic de Bilbao, que et vas avançar i, bueno, va tocar defensar en tromba. No és el Girona que ens té acostumat, no és un joc tan vistós, però mira, estan aprenent a defensar, cosa molt necessària. Talment recordem que és l'equip que més gols encaixats, amb diferència de gols de menys 12, a la jornada 8, per tant, a poc. I parlant de coses negatives, també una cosa negativa del Girona és que segueixen les desconnexions a mig partit, sobretot en sortida de pilota, o amb desconnexions amb situacions que per la qualitat de jugadors que té el Girona són incomprensibles. Blin no ha començat gens bé la temporada, està tenint molts errors amb pilota i sense pilota. Sense pilota està molt lent, fluix en la marca... Se li escapa tot, per exemple, les centrades laterals, el gol del València ve així. Una centrada lateral que se li escapa molt ràpid la marca al Dani Blin. Després, recordeu que hi ha una jugada que el València pita demana penal, que és aquella jugada amb Esprilla, que el jugador clarament del València es tira, però ve d'una jugada que el Blin té tot el temps al món per agafar la pilota, construir, la línia se'n va a línia de fons del Girona i fa, sense pressió ni res, fa fa una passada a Esprilla, que l'agafa el jugador del València, i allí s'origina aquest embolic que no és penal, perquè el jugador del València es tira i no és groga perquè l'àrbit no vol, però és groga. Són situacions, són desconnexions, també són amb moltes sortides de pilota, també fa passades quan el seu company té el rival a sobre. No sé, Blin també hi ha la lesió de David López, que també jo crec que també Blin potser no hauria de tants minuts, potser, ja ho veuríem. Però després hi ha Víctor Reis, que ara tu ja ho comentàvem, per mi no està generant... Sí que és un jugador molt jove, això, Víctor Reis, però és un jugador que a mi em genera molts dubtes. Sí que va treure aquella última que va ser vital. Sí, va treure el gol. Va treure el gol perquè Hugo Duro ja estava allí amb la canya a punt. Però per mi Víctor Reis també és un jugador que m'està generant molts dubtes a la defensa. I després amb sortida de pilota, doncs el Girona està anys llum del que era, sobretot a la temporada que es va classificar per Europa. Sí, Mitchell n'és plenament conscient i ja es va veure molt contra el València també, que ja no és un joc tan elaborat. És un joc molt més directe, buscar els jugadors, amb carrilers molt amples per poder atacar els espais per carrils exteriors o buscar una miqueta més jugades individuals d'Ivan Martín a zona de creació o amb Porto i Esprella aquest cop els extrems titulars que tenen de qualitat individual i es busquin la vida perquè n'és conscient que la sortida de pilota que volien fer no els hi surt perquè no els hi dona els jugadors serà i perquè els hi tenen molt ben estudiada. Aleshores ha de buscar nous mètodes i anar evolucionant l'equip. I el Girona té hi ha peces molt importants que són la de Porto, que un dia més es va buidar i ho va córrer tot, ho va lluitar tot, i això el jugador de Múrcia doncs, li va molt bé al Girona, i després és Estuani. Estuani va jugar un quart d'hora, però va treure la polleguera a Copete que li va fer no sé si 4 o 5 faltes, tota jugada que et ve així de rebot, ell se la queda, te la baixa, te descarrega, cop de cap te la prolonga. Estuani, pel poc que pugui, pels minuts que tingui, sempre serà una garantia pel Girona i això li anirà molt bé perquè li donarà molt d'oxigen. Sí, a més ara tenint davant de titular, doncs el pots ficar els últims minuts i que faci el que toqui. Qui no va fer el que tocava? El Barça. 4-1 contra el Sevilla a domicili. Ningú s'esperava. Bueno, com a mínim jo no m'esperava una derrota i encara molt menys aquesta pintada de cara. Doncs mira, jo derrota no sé si m'ho esperava, no ho sé, no t'ho sé dir, però sí que veia el partit, era un partit trampa, perquè és Sevilla, és el Pizjuán, eren les 4:45 de la tarda, molta calor,
el Barça venia d'un desgast físic molt gran contra el PSG, després en parlarem una mica. I això, si ho sap, a l'afició del Barça, si ho sap, els jugadors també ho saben. I no puc arribar a entendre com entren al partit així i llencen com van fer la primera part. La primera part va ser un vendaval del Sevilla, la defensa del Barça completament desorganitzada, el Sevilla que va anul·lar la pressió del Barça directament per fer un joc molt directe, i és que els puntals del Sevilla arribaven amb 4 jugadors, només n'hi havia 2 del Barça. I dius, què passa aquí? T'estan arribant amb velocitat tota l'estona, generant-te molt perill, i és que podien haver guanyat 3-0 la primera part al Sevilla. Sí, perquè el Sevilla va plantejar, diguéssim, la pressió al mig del camp, tal com ho va fer el PSG, que era marcatge individual, els 3 homes al mig del camp. I quasi que et diria més exagerada i tot, perquè el PSG a vegades sí que els deixaven anar, els del Sevilla eren enganxats com paparres, Sí. obligant el Barça a que haguessin de tirar de qualitat individual els jugadors, en especial els centrals, o passades en llarg. Clar, i és això que dius tu, de la qualitat dels centrals. Clar, després, si et genera aquesta pressió tan intensa, sobretot els jugadors al mig del camp, clar, Araujo no té el peu per generar jugades d'avantatge pels seus companys. No té la confiança, mira el que et dic. Jo recordo una vegada contra el Madrid, fent de lateral dret que feia amb el Vinícius, arrencar per banda, conduint com un toro així encegat cap endavant. Però una cosa és jugada lateral, que potser tens menys pressió per si perds la pilota, clar, és ser l'últim home, i com molts cops Araujo, és el que tu dius, també el floten molt, agafant vocabulari del bàsquet, no? Sí, completament. I clar, com que et flotin, també tu mentalment també et diu... també et genera dubtes a tu mateix, no? Però a mi, més que res l'esquema tàctic d'ahir al Barça, que jo crec que novament el Flick ahir també, per segon cop consecutiu, un entrenador potser el supera i no troba les indicacions per repartir aquesta situació, que bé, estem a l'octubre, això no és una carrera de 100 metres, queda molt... Va haver-hi la crisi del novembre, que el Barça no va fer va dir Flick, no? Per tant, la confiança és plena en Flick, perquè és un tros entrenador i perquè ho ha demostrat i d'aquí en sortirem. Però a mi el que em va generar més dubtes ahir, després del partit, és no el resultat, sinó el com. Aquest Barça, tu hi ha maneres de perdre i perdre, no? L'any passat el Barça ja té dos derrotes doloroses, que són l'Atlètic de Madrid a casa, aquell partit de Lliga al desembre, que el Barça és molt superior a l'Atlètic de Madrid, aquell partit. Sí, el gol de Sorba al final. Acabes perdent i l'altre és la de l'Inter. Però clar, són 2 partits que tu perds, però veient l'equip com juga i el que transmet, dius, aquest equip, si segueix jugant així, guanyarà títols. Aquesta energia, aquesta que cada partit és una batalla, una guerra, jo aquest any no l'estic veient de la mateixa manera que l'any passat. El dia del PSG, el PSG és superior als últims 25-30 minuts, perquè el Barça físicament fa una davallada i ja no, les cames no li tiren. Però ahir el Sevilla, que és un equip molt inferior a tu, que el Sevilla ahir, si el Barça, el Lewandowski fa el gol, el Barça aquell partit el guanya. Perquè el Sevilla li venien fantasmes al passat, el Barça amb aquesta... mentalment, amb això de les remuntades, fa un pas endavant i aquells partits te'ls remunta. I bé, l'entrada de Valde, per exemple, va donar aquest punt que dèiem de les conduccions de qualitat individual, del puntal de perill que ben bé el gol surt d'això, d'una conducció seva que sembla de la marca, combinació amb Rashford i pam. I bé, jo puc entendre que hi ha jugadors importants, com són el cas de Rafinha, de Lamine, no hi era. De Lamine, de Gavi, de Fermín, que són, sí que puc entendre que hi ha baixes importants, que hi ha jugadors que no estan rendint al nivell habitual, que és el cas de Dani Olmo, que no està tenint el seu millor inici de temporada, perquè el Dani Olmo tots el coneixem, és un jugador molt intermitent, però quan està bé és un plus que et dona un jugador que mai... que la plantilla del Barça no la té, aquest jugador entre línies, que es gira, que t'ataca des de segona línia per entrar a marcar gol. Clar, i potser no era el seu tipus de partit, que l'exigeixen molt físicament i que no té tanta llibertat de... I el Dani Olmo fa la sensació que està fos, perquè des del Barça no sé la dada, però quants partits seguits havia jugat tants minuts Dani Olmo? Pocs. L'inici de temporada va ser Fermín. Pocs. No, i la temporada passada tampoc tants minuts d'Olmo seguits tampoc, perquè
Dani Olmo feia 2 partits i el següent, el tercer, estava lesionat. Per tant, jo puc entendre aquestes coses, però per mi que el Barça... És que ahir va ser el primer partit des de l'era de Flick que vaig veure el Barça... No vaig reconèixer el Barça. No, completament superats. És a dir, una destrossa perquè el Sevilla et superaven tot, sempre hi havia una forma en la que sortien jugant i crec que el tercer gol, a la Carmona, és l'exemple total. Minut 90, el Barça, tots a l'atac, fosos, baixa el contraatac i va com una bala, apareix aquell nano per banda dreta, Sí. i és que no podríem fer res, ni apuntant-li amb l'escopeta l'haguessin parat. I bé, després hi ha coses tàctiques que no estan funcionant dins de l'esquema. L'any passat, quants jugadors rendien per sota el nivell del seu... Araujo, vale, perquè també va començar lesionat la temporada, doncs això, la línia fora de joc li costava i encara li segueix costant. Potser l'altre era Ansu Fati, no? Que l'any passat no tenia d'allò que devia tindre. Però la resta de jugadors tots estaven pel nivell que haurien de jugar o per sobre. Aquest any, quants jugadors no em pots dir que estan jugant per sota del nivell? Per sota. Dani Olmo... Pau Covarsí que està jugant per sota del seu nivell perquè no està jugant a la seva posició, està jugant a l'esquerra. Pau Covarsí notarà a faltar... Molt, el Pau Covarsí s'està trobant a faltar Pau Covarsí i tot l'equip. Per exemple, Íñigo jo crec que ahir hagués sigut una amenaça total, perquè ja es va veure la primera part. Covarsí, una d'aquelles passades que ens tenia tan acostumats, sobretot al principi, que feia de central a mitja punta, de central a extrem, per trobar l'espai, que va ser Lewandowski arrossegant la seva marca fora de lloc, es queda amb 3 al Sevilla, i uns intervals central-lateral grandíssims, troba Rashford i no va marcar perquè la Jodimos la va treure allà amb la mà sense voler gairebé. Si no, també és una altra alternativa, era aquell canvi d'orientació central cap a l'extrem. Que no es van intentar gaire ahir. Perquè Íñigo tenia un peu privilegiat, aquesta esquerra. Bueno, i que pots fer-ho des del cantó de l'esquerra i pots amenaçar a dos costats. Araujo em sap greu, però ahir és un partit per dir, mira, per lo que va fer, fica Christensen. Va estar lent, va trencar el fora de joc, va sortir la foto dels 2 primers gols, els 2 gols quan ell estava al camp, i un desastre en pilota, i ja no se li pot fer res. Si ja no tira els partits pel físic... Clar, és que Araujo és un jugador que és un molt bon recuperador de les esquenes, allò, un bon corregidor, però és que molt vegades et corregeix jugades que s'originen perquè ell és el que dius tu, no? El segon gol ell trenca el fora de joc i a més està lent per arribar a Vargas, que Vargas és molt ràpid, òbviament, que entrava ja en carrera i Araujo s'havia de girar, òbviament, ara... Sí. I bé, d'altres coses que hi ha de l'engranatge que no funciona és la pressió asfixiant que hi havia l'any passat quan l'equip perdia pilota i això obligava que molts cops a l'esquena se fossin fora de joc. Aquest any, aquesta pressió tras pèrdua, el Barça no l'està tenint com la tenia l'any passat. Sí que un jugador primordial que era per això, perquè això funcionés, era Rafinha, que no hi és, però Gavi també era primordial per això, que l'any passat tenia minuts, però Gavi aquesta energia sempre te la dona. Fermín també és un altre jugador que això... Jo crec que el millor exemple va ser contra el PSG, que arribaven tots tard. Sí. I sí que faltaven aquests jugadors, però s'arribava tard. I després t'originen les situacions de Xavi Nuno entrant en carrer per dins, les situacions del Sevilla, que les va explotar 1000 vegades, que arribaven 2 contra 4 a l'àrea en carrera i tenen superiors per velocitat i superioritat numèrica, i això és perquè s'ha arribat ara en primers moments i com que fas una pressió tan arriscada, doncs si no prens els riscos de la forma correcta t'exposes a aquestes situacions. I ahir, per exemple, De Jong se'l veia que no podia més, que estava fos. Jo crec que el canvi de Jong va arribar molt tard, perquè De Jong demanava a crits que el canviessin perquè que no s'aguantava, i Pedri tampoc, perquè estan al mig del camp, amb les baixes que tenim, estan fosos. I amb això que et dèiem, jo vaig entendre com a Casador i no té minuts, perquè Casador és un tio que al mig del camp, energia, una altra cosa no, però energia, intensitat, i això sempre t'ho dona, i ahir és que De Jong demanava crits al canvi. Sí, alguna cosa hi ha d'haver en Flick, o sigui que està enamorat de Jong, alguna cosa que no sabem perquè Casador és un jugador que sempre manté la intensitat i ara que tant està faltant al Barça, doncs se'l nota a faltar que no tingui
que no tingui gaires minuts. Sí. I per acabar pel Barça, a mi això, jo em quedo amb el com vas perdre ahir. No... Repeteixo, des que va arribar Flick, ahir és el primer cop que veig l'equip sense... que no reconec l'equip. No sé, a tot això vaig estar mirant estadístiques i dic, saps, potser és el Barça que ha estat com el cul. No han fet la pressió, no ha recuperat. 10 fores de joc al Sevilla, que jo crec que és una xifra bastant alta, i el Barça va fer 8 recuperacions a l'últim terç. El partit que més en tota la temporada, un 20% de recuperacions. Aleshores, no, en això sí que no l'he sabut trobar l'explicació, un raonament, perquè dius, hosti, el partit que més recuperes, que en teoria més bé estàs en zones altes, el partit que pitjor et va en aquest sentit. Per tant, és una que el Flick haurà d'analitzar, perquè... No, jo estic segur que ho farà ell i el Flick i l'staff aquestes 2 setmanes, segur que estaran més de 8 hores al dia pensant analitzant primer el partit del PSG i del Sevilla i buscant solucions a aquesta pressió al mig del camp que no acaba de sortir per la sortida de pilota. Perquè la pressió no estava funcionant de tal com està funcionant, potser si la línia defensiva s'ha de fer algun retoc, no sé. I com preparar-se quan et facin aquest mà a mà contra els migcampistes. Sí. Que com ho comencin a fer, sembla que el Barça haurà de lluitar bastant. Sí. I ja movem cap a l'Espanyol, últim partit, que semblava que anava una tirada èpica una vegada més, ja es va quedar aquí. I allà es van quedar. Quina carona se li va quedar al Puado, que ja es veia un altre cop celebrant un altre gol a l'últim minut, i qui va celebrar va ser el Pablo Mata, que fill de... Com s'ho va gaudir? Doncs sí, doncs mira que jo hi vaig tindre la sort de poder anar al camp, tinc un amic perico que té carnets i tal, i ho parlàvem amb ells, no? Que la primera part de l'Espanyol és molt bona. Va repetir esquema contra l'Espanyol Manolo González de situar a Puado a la doble punta per la dreta, perquè li va funcionar, podríem dir que bé, contra el Girona. A més, a banda dreta s'ajunten molta gent, Omar, s'ajunta Pol Lozano, Expósito també pot aparèixer per allí, Dolan, Puado, són 5 jugadors que com l'equip rival no basculi molt cap a aquella banda, l'Espanyol es mou per allí perquè tots els jugadors estan en constant moviment, genera moltes ocasions per allà a la banda dreta. La segona part de l'Espanyol no és dolenta perquè genera molt, Roberto es fa un fart de lluitar, és una barbaritat de delanter centre, passa que l'Espanyol no va tindre l'encert que altres partits va tindre, perquè va rematar molt i es va topar o amb Pau López, que alguna parada, recordo una, per exemple, la segona part de Pere Milla, que fa una bona aturada, i les altres que per poc van anar fora. És el que comentàvem l'altre dia. L'Espanyol ha començat molt bé, tot i que ja porten 4 partits seguits sense guanyar. Què passa? Que la pilota ja no entra com entrava. Tens al principi Pere Milla que et fa gols antològics, però si tens a Roberto i Quique, els dos amb un gol cadascun, no sé si Roberto en porta 2, clar, tens els teus puntes, els teus màxims referències en atac, que no t'estan rendint de cara a porteria. Sí. Doncs així, per més bo que sigui el joc en pilota, més bona que sigui la pressió, et pesa i després et ve el dia, doncs, que et carda un golaç al Cucho. Riedel una miqueta tou, perquè se li escapa la marca. Sí. Però Cucho va ser el millor del partit, o sigui, ho dèiem ahir amb els amics que vam anar a veure el partit. És un corcó per les defenses, tio. És un tio que potser fa... Bé, jo ho vaig veure molt petitet, deu fotre un 60 i pico, com a molt un 70. I a més el cabron ara que sap marcar gols... Té un tronc inferior, que és una borrada, perquè fa uns salts. O sigui, salta... El gol va saltar més que Riedel i... Hòstia. I Riedel li treu un cap, perquè és un armari potrat, aquell home. Hòstia, que l'evolució d'aquest jugador, que jo li havia perdut la pista, perquè fa molts anys havia jugat a l'Osca, o al Huesca, li havia perdut la pista, hòstia, a mi em va impressionar aquest tio. Sí, és un jugador que li havia passat sempre, que té molt bon treball, molt bona ètica, però que de cara a porteria se li ennuvolava, se li desconnectava el mando, l'oponament, però que ara aquest any ja deu portar 3 o 4 gols i està rendint, està portant tot el que necessita un davanter, doncs el que li està faltant a Roberto, no? Tota l'ètica, tot el treball, totes les recuperacions, però no està acabant d'entrar la piloteta. I això que ho comentàvem potser diria que va ser a la guia amb l'Edu, que al Girona l'Espanyol aquest any se li esperava una millor
una evolució amb el joc en pilota, i està sent, i aquest inici de temporada, amb el Girona. L'Espanyol ha millorat molt amb el joc en pilota. Sí, no? Lo de Pol Lozano i Edu Expósito està sent increïble. Sí. Està sent una meravella que aquest doble pivot dels catalans Sí. estan donant un joc, estan superlatius. Molt bé en la pressió, molt bé en tot, i crec que a més Edu Expósito ja s'ha guanyat el lloc que semblava que estava destinat per Urco. A veure, Edu Expósito és la brúixola d'aquest equip. El dia que Edu Expósito per lesió o per descans no pugui jugar els 90 minuts, l'Espanyol patirà. Pol Lozano em porta més treball defensiu. Sí, clar. Pol Lozano és un altre perfil de jugador, Urco és un altre perfil de jugador, Miquel és un altre perfil de jugador. L'única peça així de, diguéssim, jugón, per dir-ho amb una paraula, és Edu Expósito. I porta una ratxa de partits bona, i si un dia pel que sigui falla l'11 titular o la banqueta no pot sortir, doncs l'Espanyol trobarà molt a faltar. Haurà de preparar recursos l'Espanyol i potser també assignatura pendent, ser una miqueta més forts en defenses, perquè em sembla que és el tercer partit consecutiu que encaixen 2 gols a casa. Sí. I clar, si es caracteritza per una cosa l'Espanyol és que és un equip que es fa un fortí. I ahir va donar la sensació que molts trams del partit, ja quan ja partien 1-2, l'equip tenia molta pressa en voler arribar a l'àrea i que va jugada i a veure què passava, no? I això també potser és una crítica potser també a l'ambient que hi havia a l'estadi, no? Potser perquè a la mínima que fallaven un passe la gent ja hi havia un murmuri allí que no jugava massa. També negatiu d'ahir al partit és que els canvis no van entrar gens bé al partit. Urco va entrar molt malament, que era per canviar-lo, just havia entrat al cap de 5 minuts canviar-lo. Ramon Terrats també va entrar molt malament, va tindre moltes pèrdues. No està acabant d'entrar en l'entrenatge Ramon Terrats. I jo crec que em pensava que seria una peça superimportant i jo crec que seria titular. I no està entrant tan bé com s'esperava i ell segur que això també el té mentalment tocat perquè està a casa seva. Sí, és el somni de tots els nens. No sé, això crec que també s'està afectant una mica mentalment. També el Coleo és una escopeta de fira. Tot el que va fallar perquè va desbordar, sí. Sí, però després no acabava de decidir bé. No sé, ahir els canvis no van entrar bé i això va ajudar també al Betis que s'emportés la victòria. Però escolta, coses positives de l'Espanyol, tant d'ahir com dels partits aquests que no ha puntuat de 3 o no ha puntuat. El dia del València, el dia del Betis, el dia del Madrid no... El dia del Girona, aquests 3 partits, que no puntues 3 punts, potser te'n pots marxar amb la sensació que has merescut més el que has tingut. Ahir, si Puado te marca el penalti, el falles, però Roberto també en té moltes, Pere Milla en té una claríssima que Pau López treu una mà molt bona. El dia del Girona, jo crec que l'Espanyol mereixia molt més de l'empat, i el dia del València també. Per tant, arribaran els 3 punts un altre cop, com hem dit amb el Barça, estem a l'octubre. El Girona, els collons amb el Girona, em passa amb el Girona avui. Jo crec que haver puntuat de 3 jo m'he il·lusionat. T'has emocionat, sí. Jo crec que l'Espanyol aquest any de patir no patirà gens, perquè té una plantilla molt bona i estarà lluitant fins al final per entrar a Conference segur. Però la pilota no està entrant. Segur que li vindran bé aquestes 2 setmanes a Manolo i a l'equip també. Sí, refrescar, fotre gols, així queda la classificació actualment, amb el Barça com a segon classificat que ha perdut el liderat, amb el Girona a punt de sortir del descens però encara estan allà a les portes lluitant, i l'Espanyol que per primera vegada a la Lliga, des de la segona o tercera jornada, fora de places europees els tenim. Sí, està en 9ª posició amb 12 punts, però és que és el que dius tu, és que estan des de Mira, el 5è, que és l'Atlètic de Madrid, té 13 punts, i el més lluny així que estigui més a prop és l'Osasuna al 12è posició amb 10 punts. És que hi ha una diferència de només 3 punts, perquè quants equips hi ha aquí amb 13 punts? Del 5è al 12è? Un partit t'ho pot canviar tot, no? Bueno, estem al principi de Lliga també.
Sí, clar, i els equips estan molt junts perquè hi ha molts pocs partits jugats, però és que perds una posició, perds un partit o empates un partit i baixes 3 posicions de la classificació, o sigui que està tot molt ajustat. Aleshores, aquest és l'11 de la jornada que hem pensat un cop hem xerrat dels 3 partits. En porteria i com a MVP, repeteix Gazzaniga. Sí, no, cap dubte que per segona vegada consecutiva entre l'11 de la jornada, aquest cop és l'MVP, clarament, i no, és que Gazzaniga, és el que he comentat abans, està fent aquest tram de temporada està molt enxufat. Sí, va mantenir el Girona. 5 aturades, 3 d'elles dins l'àrea, perfecte el partit. En defensa, lateral dret, Arnaueti va donar el gol de la victòria, es va imposar com el capità. El central que l'acompanya, Vitor Reis, també va salvar el gol, partit prou sòlid. Riedel, que repeteix, el central alemany, sembla que... Adeu Calero i adeu Miguel Rubio. Sí, no, Riedel, jo ho he dit la setmana passada, Riedel serà el central titular, i a més té aquesta envergadura, té aquest físic que... Jo pensava que era petitó i de cop el veig jugar i pum! I a mi em va impactar quan el veia per la tele i ahir al camp, tio, hòstia, és un armari, És un armari, se'l veu més alt i més gran del que potser realment és. És que és enorme. I a lateral esquerre, que continua fent una temporada molt bona, és Carlos Romero. Si bé comentaves abans que l'Espanyol té molta qualitat a la dreta, doncs va perfecte que els equips contraris basculin perquè Carlos Romero, com més espai li deixis, un lateral, quasi que més carriler que lateral, amb tanta arribada, li fas un favor i està com un avió. I té aquesta esquerra que és un guat, té molta qualitat, te pot anar per dins, te pot anar per la línia de fons. Carlos Romero està fent un inici de temporada molt bo, que potser el Villarreal s'està empenedint d'haver-lo cedit. Ja patiran, ja. Després, línia de 4 pel davant, formada pel Porto, molt bon treball. Tenim el doble pivot de l'Espanyol, Pol Lozano i Expósito. Aquí vam tenir una miqueta de discussió l'Oriol i jo, perquè el partit d'Ivan Martín és top, és molt top. Va organitzar el Girona completament, amb conduccions, transportava la pilota de la defensa a l'atac. Ara, com deies... Per mi un jugador que t'expulsa no pot estar a l'11 de la jornada. I Edu Expósito és la bruixa de l'Espanyol, Pol Lozano la posava que fa aquell golaç des de fora l'àrea. Primer gol que marca amb l'Espanyol. Ah, sí? Sí, és flipant, joder. Igual de més punteria que jo aquest nano, Un gol en 6 temporades i em vaig fer 0 en 8. Sí, el primer no vaig jugar mai. Són iguals, primera catalana. I això, Edu Expósito per mi havia d'estar abans que Ivan Martín. I l'altre és Rashford, que és de les poques coses salvables, si és que n'hi ha alguna d'ahir del Barça. Entra aquí bàsicament perquè et fa gol. Sí, està a tope. Encara, buscava, va saber atacar bé l'espai i va fotre un golaç. Sí. Poca cosa més. Al davant, Roberto, que és el que incansable. Roberto l'únic que el pot tindre apoïnat és que no li entren, i li entraran, perquè per la feina que fa, és que Isaac ho lluita tot. Si la tele ja impressiona, el camp també en directe també és increïble, tio. Només es baralla, tot el rato busca picar-li l'espai a la defensa, ho remata tot si és que pot rematar-ho. Per mi és un delanter que li està anant molt bé a l'Espanyol, perquè això lluita, te descarrega de cara, te remata, i fa el gol. I l'altre que no li falta és el Barat. S'estrena el nostre 11 de la jornada l'ucraïnès perquè, està donant una nova cara al Girona a base de gols i que segueixi així, molt bona punteria i va fotre un golaç. Sí, i així és com queda. Això, si esteu d'acord amb nosaltres o no, ens ho deixeu als comentaris. Fins aquí el capítol número 2 de la pròrroga i ja fins la setmana que ve però amb una cosa diferent, perquè recordem ja aturada de seleccions. Sí, a veure, que això que ens agrada tant als catalans a les aturades de seleccions que no li importen a ningú. Ja no hi ha... La selecció catalana és amateur, no ens la deixen fer jugar. No, i esperem que cap equip, ni espanyol, ni Girona, ni Barça tinguin virus FIFA, que tots tornin bé i que puguem disfrutar d'ells a la Lliga. I una altra cosa, deixeu en els comentaris què us ha semblat el capítol, mireu-vos a les nostres xarxes socials, TikTok, Instagram, Twitter i Fibers. Ens veiem per allí. Fiqueu-vos, subscriu-vos, que és gratis, i això ens ajudarà molt a nosaltres, i fins aquí a la pròrroga número 2. Que vagi bé.